Els gegants de Sitges. No us penseu que són uns gegants qualsevol. Els gegants de Sitges són diferents. No vull dir amb això que siguin millors o pitjors que els altres. Són diferents i prou. I tan diferents. Els gegants de Sitges són magnífics, majestuosos, importants. Saben ballar com cap d'altre i tenen un grup de geganters i uns grallers dignes d'uns gegants com ells. Mireu, heu vist quina quantitat de dibuixos s'han fet d'aquests gegants? Els han agafat de tots quatre costats. Els dibuixants s'hi han esmerat i al mateix temps han disfrutat tot fent aquests apunts. Aquest és el nostre poble. Tots sabem com és de bonic i com ens agrada als sitgetans que la gent de fora que ens visita també li trobi. I de veritat que li troben. Poetes, pintors, escriptors, músics han passat per Sitges i n'han quedat prendats. Sabeu que hi va haver un poeta que es deia Josep Carner que va deixar per la posteritat un poema sobre Sitges? Comença així. O Sitges, cel i calitges, mar al peu, clavells al niu, blanc d'Espanya que enlluerna les espurnes de l'estiu. Però parlem dels gegants, que és el que ens interessa. Mireu, aquí teniu en Baqués, que és un dels de la colla dels geganters, i ell us explicarà alguna cosa sobre els nostres gegants. Soc Llorenç Baqués, geganter de la colla de Sitges, i ara us portarem on tenim guardat els gegants de Sitges, que veureu que estem allà ben guardadets. Seguim-nos si voleu, sisplau, i us anem a veure. Anem seguint en Baqués i fixeu-vos quina meravella d'edifici tenen per llar els nostres gegants. Bueno, aquesta és la corona nova, del gegant nou. I aquests són els gegants nous que els tenim aquí. Ara estan una mica desarreglats perquè els deixem en banda, no? Els vam destapats, els tenim tapats. I, bueno, ja ho veieu, aquí tenen encara serpentines de la festa major. Aquests són els cossos dels gegants vells, que després això és una altra cosa que els anem a veure, que és on els estan arreglant. Ja veureu les mans i tot ben arreglat, els cossos, els cavallets, aquí que posa 100 quilos, que són més perquè falta la roba, no? Són 115 quilos total. I l'espasa, bueno, aquí ho veieu. Per poder celebrar aquesta festivitat del centenari dels gegants, s'ha format una comissió a fi de posar els gegants al dia i restaurar tot allò que feia falta retocar, com les mans, els braços, nassos, etc. L'encarregat de fer-ho ha estat en Pep Pasqual. Ara ell ens ho explicarà. Els gegants van arribar al meu terrer. El seu estat era molt dolent, tant degut a la mala conservació dels darrers anys com als cops rebuts durant tots els anys que van sortir, i també a les antigues intervencions realitzades per anar-los reparant. Aleshores, el que es va fer és fer un anàlisi dels principals desperfectes que presentaven, que eren forats, esquinços, esquerdes, també hi havia pèrdua de matèria original, superposició de materials tipus guix, sac, teles, coles, que anaven alterant els trets originals.
També hi havia una gran superposició de capes de pintures, que a mesura dels anys anaven canviant el cromatisme que inicialment tenien els gegants. En quant a la restauració, el primer pas fou anar retirant les antigues intervencions. Després es van consolidant totes les esquerdes i fissures. Un cop consolidat i reforçat les zones més debilitades, es va reintegrar les zones amb pèrdua de matèria i finalment es va fer un repintat nou de tots els gegants. S'ha intentat sempre que l'estat original dels gegants no fos alterat amb aquestes intervencions. I tot això ja és història. No són pas d'avui ni d'ahir, els nostres gegants. Són de l'any 1897. Per això ara en celebrem el seu centenari. Diverses generacions de geganters s'han carregat a les seves espatlles el pes del gegant i la geganta i els han fet ballar a corcabols pels carrers de Sitges, en les festes que els gegants sempre presideixen: Corpus, Festa Major i Santa Tecla, precedit sempre per l'autoritat de la Guàrdia Urbana. En aquell temps era en Duran, el Raio, que cal dir que ell havia estat durant molts anys timbaler de la colla dels grallers dels gegants i posteriorment el seu fill va ser-ne geganter. Geganters memorables han estat en Cabardós, en Quim de Garraf, el Sort, que per mort de la seva sordera l'havien d'avisar que ja s'havia acabat el ball pagant-li un cop al vestiment del gegant, en Mariano del Mas del Liri, en Coll, en Francesc Jaques, conegut com en Pau Figa, en Mataix, en José, en Pujol, els germans Vaquers i el d'imborrable i recent record Antoni Parra. I d'altres tan meritosos com ells, però que seria llarg anomenar-los a tots. I sempre, fixeu-vos-hi bé, recolzats per l'entusiasme del poble de Sitges. Tots ells han trobat successors entusiastes i orgullosos de ser els actuals portants dels gegants de Sitges. No tenim cap dubte que tots vosaltres, nois sitgetans, que esteu veient aquest vídeo, sereu uns fans dels nostres gegants, o potser ja ho sou, i algun dia sereu els dignes geganters successors dels actuals. Chiquita, mira. Què vols ara? A fer de Déu.
Què vols ara? Comenceu a preparar-vos. Fixeu-vos com es preparen per treure'ls al carrer. Pesen més de 100 quilos. Per tant, necessiten diversos homes per traginar-los. S'ha d'estar ben preparat per carregar aquest enorme pes i saber aguantar l'equilibri per fer-los ballar. Per tant, s'han d'enfaixar ben estreta la faixa per subjectar bé els ronyons i poder aguantar com més estona millor tot el pes d'aquests personatges. Tranquils, tranquils. ¿Eso hasta el final o no? Si no, si eso hasta la profesión me da igual. Sí, si cau, tu pares... Ah, que cuesta la primera. Ah, primera. Yo te rabia, ¿eh? Te toca atrás el chiquillo, cuidado. Pues quédate econòmica. També cal bona tècnica. Baixar les escales de la punta no és cosa fàcil, al contrari, és difícil. No sé si sabeu aquella dita que diuen els fatxendes sitgetans, aquells que ja ho saben tot, o bé s'ho creuen que ho saben. Diuen, a mi, l'única cosa que m'has d'ensenyar és a portar els gegants en bicicleta. Això per demostrar que portar els gegants és difícil. Ja són a baix. I ara, senyors, ells esperen que acabin de baixar els seus companys, els moros, i tots junts emprendran la passejada pels carrers de Sitges. Ara callaré, perquè disfruteu tot mirant com en saben els nostres geganters de fer-los ballar. Mireu-los bé i disfruteu-ne.
Tal com us deia al principi, els nostres gegants són uns senyors gegants i uns gegants senyors.